Ja hi tornem a ser. Tot a punt per analitzar el que ha estat ara la derrota de la penya esportiva Santa Eulària contra l'Ontinyent. Venien amb bona dinàmica també els futbolistes de Dani Mori, tres jornades sense perdre, però igual que el Formentera avui també han frenat en sec aquesta bona ratxa i derrota d'aquelles que en aquestes alçades és una ruleta russa, no? S'ha tornat una mica aquesta competició ja. Sí, en aquestes zones de taula. No s'entén, no s'entén. La primera part que ha fet la penya, la segona, no té res a veure. Una primera part allà on li ha plantat cara, la primera oportunitat l'ha tingut aquí amb una aturada d'animal, que després ha estat el protagonista, però la penya no li perdia la cara, ha tingut les seves oportunitats, com veurem, tot ha estat en Salines, és que ha intentat crear més perill, una part molt igualada, Raül, molt igualada, sí que és vera que ha tingut qualque oportunitat. N'hi ha dues molt clares, una d'en Sasha i una d'en Salines, que veurem, però un partit molt igualat. Jo diré, de tota manera, que la sensació sempre és que l'Ontinyent tenia un punt en ment. No sé si és perquè ha sortit una miqueta millor, però la sensació... I l'altra és que amb Imanol tot sol no se pot, és a dir, no és suficient. Absolut. Aquesta és una bona rematada d'en Salines, que se'n va fora per poc. Jugada de futbolista de la penya esportiva. I la intenció més encara. Però l'Ontinyent, que també arribava a l'internada, Soler i Sasha, ella de forma incomprensible. Sí, sí, perquè pràcticament ni Manol ja havia sortit i en Soler ha creat moltíssim de perill per banda dreta. És un lateral reconvertit, perdó, un carril reconvertit en lateral que ha creat moltíssim de perill. Tot ha vingut pràcticament per aquesta banda dreta. I aquí hi ha l'oportunitat més clara d'en Salines. Minut 24. Es mama amb l'esporter i Salines que l'envia fora. Són les dues, més o manco, aquesta sobretot clara d'intentar no obrir en aquest cas el marcador i posar-te una miqueta més tranquil, però sí que és vera que a partir d'aquí hi ha gaudit de les ocasions, sobretot la segona meitat, el que comentava en Tomàs, però independentment d'això, el que deia, hem vist Sasha com fallava en el primer pal, pràcticament a porta buida, i l'altre aguantava porteria, i Manol, i així com l'equip que més o manco se ficava de darrere, però la dinàmica era a poc que l'Ontinyent, tot i que està en una zona còmoda, alerta, perquè encara podria somiar en ficar-se a la quarta posició. Bueno, ara està molt implicat ara en la semifinal de... Està a 6 punts ara mateix de promoció l'Ontinyent. Sí. I avui ha segellat la permanència. I aquí comença a recitar el d'Dani Manol, és a dir, una penya que ha desaparegut totalment, se n'ha anat del terreny de joc, i si no arribes per aquest home, possiblement hagués encaixat una golejada important. Aquí ja hi ha un travesser, ha tingut ja una aturada... I recular la sensació és que a poc se van ficant darrere, fixeu-vos, pràcticament la inèrcia s'ha fet viure, ja no només pràcticament a la frontal, sinó fins i tot tots de dins, i d'aquí l'únic que podia passar era somiar amb un punt. Fixa't el que succeïa en els minuts 62, sortida d'un corna, i Raül, que marca... 1-0, el gol que donaries 3 punts a l'Ontinyent. Sí, aquí s'ha culpat en Dani Mori, perquè havia fet un canvi d'en Guille Andrés, que era el que tapava el segon pal. A vegades passa, Raül, i tu ho saps que també has estat jugador, que potser no dius l'estratègia en el jugador, faltava aquest home aquí darrere, se la menja, és l'única errada que ha tingut ni Manol, i en Raül està pràcticament tot sol que ha fet 1-0. Costa creure com en tanta gent pugui rematar un tot sol a l'àrea petita. A dins l'àrea petita. Quan més ho veus, més mal fan els ulls. Xut de Salines, falta directa que surt desviat. És l'únic que ha fet. La penya, que segon temps, com dèiem, ha estat molt desdibuixada. No, ha estat un atac i gol per part de l'Ontinyent. Veurem aturades darrere, aturades d'intervencions. Aquesta és molt bona a mi aquí demà, quan ja pràcticament ni Manol és en terra. Però és que ha estat un roi, ha estat jugada darrere jugada, aturada darrere aturada. Aquesta de porta de Hamburg. Ha estat un mà a mà constant amb Tito Malagón, que és el futbolista que també tindria aquesta acció. Aturada, també gran aturada i gran intervenció d'Imanol, el millor jugador avui de la penya esportiva. És una pena, perquè tots els punts són importants i avui no perdre ho era i després intentar treure's el punt de dintre teva, però és que la segona part no se li pot dir res, és perquè la penya està afegint una segona volta molt bona, però avui possiblement ha estat la pitjor segona part en diferència. I podríem dir, si és que en condicions normals, amb els punts que du la segona volta, se podria en aquest cas fallar. El tema és tant que no té marge i la primera volta pràcticament fa que hagi de puntuar, i no tan sols puntuar, sinó la de guanyar pràcticament cada partit de lo que resta. Aquesta que assenyalava o volien penal, no ho és. Aquesta és una altra oportunitat de Leandro, que ha sortit la segona part, fa un barret, remata, la treu una vegada més ni Manol, jo ja no sé quant en algú, pràcticament ha fet 5 o 6, mira quina jugada més bona fa, i s'intervenció d'en Manol aquí. Una altra rematada. Aquesta està tapada per jugadors i la treu. El primer pal, en el segon, en mig... 1-0, que ha estat curt avui per l'Ontinyent. L'ha mantingut viu fins al final i jo pensava que amb una d'aquestes tindria la possibilitat d'empatar el partit.
intentar. Aquesta d'en Xechu Meneses. Meneses, perdó, des de fora l'àrea, la pilota que... Moltíssima intenció. Sí, s'ha incorporat en batalla, que ha tingut les dues oportunitats més clares, han estat després d'en Xechu Meneses. Aquesta, i després una rematada de Kiatke Barón, que no va dirigida bé cap a porta. Aquesta és la jugada, xut d'Erit Polanco, i que acabaria amb la rematada, com deies, de... Xechu Meneses, escoltam el que deia el tècnic de la penya, Dani Mori, després d'aquesta derrota contra l'Ontinyent. El Ontinyente hoy ha sido mejor que nosotros y nos ha ganado. Una falta de entendimiento nos costó el gol. Al segundo palo teníamos que tener ahí un futbolista en zona que no estuvo y perdimos el partido por esta situación. Lo que no tenemos es que decaer, era imposible que nosotros pudiésemos ganar todos los partidos de aquí a final de liga. Teníamos que ganar uno de los tres partidos que nos quedaban fuera, no hemos conseguido ganar este. El Lonteniente hoy ha sido mejor que nosotros, felicitarle, y a partir de ahí pues intentar ganar todo lo que nos queda en casa y ganar uno de los dos partidos de fuera para que matemáticamente haya posibilidades reales de salvación directa.